Em dic Cristina Rey, sóc infermera i treballo com a tècnica de recerca a la Unitat de Suport a la Recerca al Camp de Tarragona. L'any passat fou un honor per a mi rebre el Premi a la Trajectòria Investigadora Infermera de l'Institut Català de la Salut. Us animo a que us presenteu a les properes 14enes jornades i a tothom que es dedica a la recerca a que envieu les vostres candidatures. Endavant!